És molt d'hora per treure grans conclusions, tot just estem al mes de setembre, però els primers partits del Barça no estan deixant bones sensacions i la gran pregunta és per què no rutlla aquest Barça. És cert que no hi té a Messi, que ha tingut lesions també de Dembélé, de Suárez i que totes les seves peces no estan en el millor moment, però tot i així els símptomes de l'equip preocupen perquè hi ha alguns problemes que de moment no s'estan resolent. El primer d'ells és la distància que l'equip deixa entre línies en determinats moments dels partits. I aquí veiem un exemple del dia del Dortmund. Comencen a saltar a Busquets, Artur, els migcampistes, i la línia defensiva està excessivament enrere. Hi ha molt espai perquè apareguin els atacants del Dortmund. Està sent un problema que el Barça està havent de resoldre. Per què? Perquè Valverde està intentant, a partir de les noves incorporacions, de les noves peces, pressionar un pèl més a dalt, i aquí és on el Barça s'està trobant doncs una bona intenció pel que fa a l'inici, a la pressió sobre el jugador que té pilota, però en alguns moments la situació, aquesta distància entre Piqué i el receptor del Dortmund és excessivament llarga, vol dir que el Cáceres segurament pot trobar un jugador sobre qui descarregar i tot l'equip del Barça queda superat amb relativa facilitat pel rival. Són coses que el Barça ha d'anar ajustant pel que fa als paràmetres defensius. Quan li toca atacar, l'equip de Valverde tampoc està excessivament fluid, excessivament dinàmic. És possible que sigui perquè els engranatges encara s'han de quadrar. I hi ha un problema que és que qui té pilota no té solucions. Suárez mirant a De Jong, Griezmann mirant a De Jong, molt clavat Artur, tothom, i aquí fins i tot Jordi Alba i Busquets en horitzontal a qui té pilota, molt poques opcions per ferir l'espai a l'esquena dels adversaris, molt poc dinamisme, molt poca mobilitat, i així, evidentment, la fluïdesa i la circulació no és del tot bona. Un altre exemple del dia del Granada. Té pilota Piqué i aquí Semedo està tornant, Sergi Roberto, Rakitic i De Jong estan molt horitzontals, tothom quiet, ningú amenaçant, el Granada pot defensar amb molta facilitat. El Barça no defensa junt, no ataca amb dinamisme i això, doncs, evidentment, li està dificultant. I no perquè els nous no ho vulguin fer bé. Griezmann, de fet, és el que millor o més s'està movent, però de moment no troba l'encaix. I també s'està movent Sergi Roberto en aquest nou rol de migcampista. Aquí el veiem fent una ruptura per trepitjar l'àrea el dia del Granada. I hi ha una altra qüestió que també podria ser doncs, un dels símptomes d'un Barça o que no està gaire fi, que és com està gestionant la seva sortida de pilota. L'equip, a la primera que té sensació de risc i de perill, rifa la pilota. I veiem un exemple, una seqüència en què recupera la pilota Semedo i jugarà amb Piqué. Piqué rep la nova situació, la intenta interpretar, tindria a l'Englé per girar l'orientació, té a De Jong un pèl a prop i començarà a manifestar-se Sergi Roberto per una passada. Però aquesta passada no és senzilla de fer perquè aquí el Granada està tapant aquest passadís, tampoc acaba d'atrevir-se a tornar-la a demanar Semedo i a Piqué se li va complicant l'escenari perquè a sobre la marca, el jugador del Granada comença a ofegar-lo aquí i l'orientació de Piqué ja no veu absolutament cap de les opcions inicials que podria haver tingut. Aquí ja està totalment orientat, descartant opció a De Jong, descartant a l'Englé i de fet l'única possibilitat és jugar amb el portuguès. Què hauria pogut fer? Tornar amb Ter Stegen, tornar amb De Jong i que tot el bloc del Granada fos superat, però no és l'opció que tria Semedo, que de fet acaba trobant un únic recurs, que és pilota llarga perquè corri Carles Pérez. És un exemple, evidentment és una jugada, i és una jugada que des d'aquí doncs, podem pensar i interpretar molt millor, però que s'està veient bastant sovint a un Barça que no circula prou, no resol bé situacions de pressió del rival. Són alguns dels trets característics d'aquest Barça del mes de setembre i que segur que Valverde haurà de resoldre perquè si no el Barça doncs, està manifestant moltes dificultats.